Bueno, la funció principal és donar de sopar a la gent que no s'ho pot permetre d'alguna manera o no pot acudir a un altre lloc. I bueno, una funció més secundària que per mi inclús arriba a ser més important és fer vincle amb usuaris, que estiguin atesos i sobretot que tinguin, ni que sigui una bona estona, perquè hi ha alguns que tenen una situació bastant important i vulguis o no, tindre una estona aquí d'estar tranquil, sopant, amb bon ambient i tot, fa molt el dia a dia. Tenia problemes econòmics i llavors, clar, a consumir gastes. I a gastar, pues, no anava la cosa molt bé i vaig demanar l'ajuda de sobretaula. Bueno, unos 6 o 7 años, bueno, por necesidad, así de claro. El trato, sobre todo el trato y la comida está muy bien, no me puedo quejar. Vulguis o no, jo crec que la majoria dels que entrem en aquest món social també ho fem molt amb l'entorn persona, diguem d'alguna manera, per poder vincular-te, ajudar algú i tot. I a vegades, vulguis o no, tindre algú amb qui parlar també és important, perquè hi ha persones que a vegades som els primers i les úniques persones amb les que parlen en el seu dia a dia i és una manera també de desfogar-se i poder estar aquí i parlar de les seves coses i poder tindre una manera de suport també diari. Bueno, pues que pensin que han d'obrir més albergues, sobretot, no solament a l'època de fred, sinó en tot l'any, que obrin més menjadors també, que donin més ajudes a la gent que li fa falta de veritat, i sobretot millorar l'estatus de la gent, perquè hi ha gent que no té res.